una flash mob en el marc de la campanya del Dia de les Persones Sense Llar. És un acte curt de sensibilització i de crida ciutadana organitzat a Càritas amb les 28 entitats que formem part de la xarxa d'atenció a persones sense llar de Barcelona. Hem fet un acte de reivindicació, vestits de negre, amb màscares blanques, per demostrar la invisibilitat que pateixen les persones en situació de sense llar. Persones sense llar preguntem: és digne ser invisible a l'ulls d'altres? És digne ser un número, un expedient? És digne el rebuig?